L'escola Jaume Balmes té el seu propi hort, però un de veritat. Es tracta del projecte Cultivem la convivència, en el que, a més de la comunitat educativa, també participa el col·lectiu de discapacitats psíquics que viuen a la Llar Ebre. L'hort és una eina molt important pel model educatiu que es desenvolupa a l'escola. A més, hi participen totes les classes de primària. Des de l'escola Jaume Balmes procurem sempre que la majoria d'aprenentatges que es facin siguin de forma molt vivencial, molt experimental, i l'hort permet doncs, treballar-ho d'aquesta manera. És un ecosistema que permet poder fer observació, poder fer investigació, poder fer experimentació. Hem fet un forat al terra, després hem posat el planter, la planta, el planter, i després l'hem xafat molt bé i l'hem posat un poc d'aigua i ha crescut molt. Hem treballat les plantes, el nom de les plantes, el nom de les verdures, el nom de les hortalisses. Com creixen les plantes, els noms de les eines i les feines, com cavar, adobar... A banda de les assignatures curriculars, l'hort suposa pels alumnes el que és més important, l'aprenentatge de valors. Un hort és el producte d'un treball en equip, és el producte d'un projecte de cultivar convivència, de compartir entre tots, i per tant doncs, els resultats els veiem aquí. Segurament tastarem producte ecològic i el compartirem amb l'escola, amb les famílies i amb tota la comunitat que ens envolta, que serà molt enriquidor. També és un servei a la comunitat perquè les persones que viuen a la Llar Ebre el cuiden per les tardes i poden així omplir part del seu temps d'oci. Bueno, quitar la mala hierba, regar, poner palla a lo que está plantado. A més, les famílies de l'escola aprendran a fer cuina de mercat amb receptes sanes en base als productes de temporada que hi haurà a l'hort.